Hola, sóc el Lluc dels Booktubers del Claret i avui us porto la ressenya de Con Amor Simon. Aquest llibre, que jo em vaig comprar amb la portada de la peli. Sí, em vaig comprar amb la portada de la peli. Per què? Doncs perquè la peli em va agradar molt. Em vaig veure la peli abans, sí, també. No em mateu, si us plau, subscriptors. Gràcies. Gràcies. Però és que realment s'ho mereix, tio, s'ho mereix. A més, el nom és més curt. Bueno, en resum, l'escriptora d'aquest llibre és Becky Albertalli i aquest llibre intenta representar una mica com la societat... Bueno, no, la societat no. Intenta representar com un noi homosexual no vol sortir de l'armari, però una cosa l'obliga a sortir de l'armari sense acabar-ho de voler i, bueno, doncs llavors tenen els seus problemes, no? I tal. I realment, aquest llibre, respecte a la peli, que es diu, igual que aquest llibre, no igual que els altres títols del llibre, es diu Con Amor Simon o Love Simon, com diuen in English, aporta molt més realisme al personatge principal, el Simon. Sí, amb les coses que fa, com a adolescent que és, doncs, no sé si m'enteneu, no? Que fa coses. I pensa i s'imagina coses, també. Doncs, com aquestes coses que fa, són molt més realistes aquí en el llibre que a la peli. O si més no, a la peli no surten tan clarament aquestes escenes realistes. No sé si m'enteneu, Però la pel·lícula és com que li dona també una mica menys d'importància al Simon i més importància al voltant del Simon, als seus amics, als seus coneguts. No sé, és com una mica diferent, no? El que es centra la pel·li, el que es centra el llibre. El llibre es centra més en el Simon perquè és l'important i a la pel·li és com que intenta més donar a entendre que la societat, com està la societat respecte a aquests temes. Jo us recomano a tope aquest llibre, aquesta pel·li, bueno, aquesta pel·li no, perquè no tinc la pel·li, bueno, aquest llibre, la pel·li, i doncs qualsevol cosa que tingueu així. I ara us diré un secret, que ha de quedar entre nosaltres, ¿vale? ¿Sí? ¿Estamos? Estem, vinga. Mireu, us l'explico, ¿vale? En aquest llibre surten uns correus, que a la pel·li un dels dos és diferent. Doncs aquests correus, els de la pel·li, els pots escriure un correu i et responen. Jo ho he provat. I bueno, doncs això és tot. Fins aquí la ressenya de Con Amor Simon, Love Simon. Ens podeu seguir a Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, compartir els vídeos, donar likes, donar la campaneta, clicar a la campaneta perquè us rebeu les notificacions i fer totes aquestes coses i prou. Ara deixem de banda un moment la ressenya de Con Amor Simon que acabo de fer. Us vull dir que si us compreu la revista Nàmaca número 9, a la pàgina 29 trobareu aquí una super pàgina, bueno, 28 i 29, on és Booktubers, llibres per un tub, el joc de paraules. Bueno, doncs aquí surt l'Àfrica de cuinar en literatura, la Misha, que ja sabeu d'on és, si no aneu als vídeos que hem fet durant aquell estiu, tan xulos, que podríeu mirar, de Paraula Misha, i un servidor com és aquí el Lluc de Booktubers del Claret. Doncs podeu comprar-vos-la i comprar les altres perquè aquesta revista és una revista de literatura infantil, però de literatura, així que si us ve de gust la podeu comprar i mirad totes aquestes coses xules que fan, com en aquesta ocasió, aquesta cosa. Ens veiem, adeu!